L'Ebre. Camins d'aigua. Des de Cas fins a Tortosa, l'Ebre se'ns presenta estancat i molt humanitzat. Aquí renova les seves forces amb les aigües dels seus grans afluents pirinencs i les seves riberes s'omplen d'històries de totes les civilitzacions que han intentat conquerir-lo. La capital de la pesca i de la comarca saragossana de la Tierra Baja o Bajo Aragón és Casp, una població coneguda per haver estat el lloc que va acollir el famós compromís mitjançant el qual es va escollir rei de la corona d'Aragó, Ferran I d'Antequera, més conegut com el rei Ferran d'Aragó. Casp té molts elements d'interès, entre els quals destaquen les restes del castell del Compromís i la col·legiata de Santa Maria, flanquejada pel mausoleu romà de Miralpeix, reconstruït en aquest lloc en quedar el seu emplaçament original cobert per les aigües de l'embassament de Mequinensa. Una altra construcció digna d'esment és la Torre de Salamanca, un dels darrers castells construïts a la península. Seguint el riu embassat i entre cultius de fruiters, veiem un paisatge realment inhòspit però d'indubtable atractiu. La presa, malgrat la seva enorme mola, no sembla tan gran com fa pensar en veure el gegantí embassament que genera. Això és degut a l'escàs pendent del riu en el seu tram més baix. Una mica més avall de la presa trobem la població de Mequinensa, que ara no es troba a la riba de l'Ebre, sinó del Segre, i que es divideix en dos nuclis, el vell, situat davant el pont, i el nou, que va ser edificat en construir-se l'embassament de Riba-roja. Mequinensa és d'aquells nuclis urbans traçats amb cordill i destaca el seu impressionant castell, situat al turó que domina la confluència del Segre amb l'Ebre. Aquest castell va ser comprat per Enner juntament amb totes les terres i propietats de la zona i el van convertir en residència de vacances per als alts càrrecs de l'empresa. El tram on es barregen les aigües del Segre i del Cinca amb l'Ebre és conegut per aiguabarreig. Un lloc de gran interès és la desembocadura del Segre a l'Ebre, una zona especialment rica en aus i, per tant, protegida. El Baix Cinca i el Baix Segre han estat tradicionalment dues de les comarques hortofructícoles més riques d'Aragó i de Catalunya. Remuntarem al Cinca, anomenat pels àrabs el riu de les Oliveres, fins a la seva capçalera. Passem en primer lloc per Fraga, que amb 13.500 habitants és la quarta població de la província d'Osca. Fraga està dividida pel Cinca en dues, la ciutat vella, aixecada sobre l'escarpa, i la nova, al marge dret. L'ample llit de pedres del Cinca pot enganyar el viatger, perquè el cabal que a vegades passa per sota els seus ponts és impressionant i crea perillosos remolins i turbulències, tal com ho sabien els antics reiers aragonesos. Cinca traïdora que les pedres ensenyes i els homes ofegues. Humà de Cinca està situat al marge esquerre del riu sobre una petita escarpa, a l'abric de les furioses riuades del Cinca. Montsó i la seva veïna Castejón del Puente podrien parlar molt de riuades devastadores i de ponts caiguts.
El seu castell templer ha vist segle rere segle com la feina dels millors picapedrers era derrocada per les aigües o les guerres. Barbastre és la capital d'Osca del vi i a la seva rodalia es cultiven les vinyes i s'hi ubiquen els cellers que han convertit els vins del Somontano en una denominació d'origen amb gran prestigi. Tornem al Cinca i arribem a l'embassament del Grado, on neix el canal del Cinca, que alimenta bona part dels recs de l'Alto Aragón. A l'estret on acaba l'embassament del Grado comença el de Mediano, que és el que realment s'ocupa de regular les aigües del Cinca. El nom d'Aïnsa deriva de la seva condició de ser gairebé una illa entre els rius Ara i Cinca. Aïnsa és la capital del Sobrarb i el seu nucli urbà és un dels més bonics d'aquesta zona del Pirineu. En l'enorme esplanada del seu castell se celebra cada estiu un prestigiós festival de música. En arribar a Bielsa, el Cinca fa un gir de 90 graus i es dirigeix per la vall de Pineta fins a arribar a l'espectacular cir de muntanyes des d'on cau el Buit, tot just després d'haver nascut al llac de Marboré, iniciant així un camí d'aigua de 170 quilòmetres de recorregut. Serà ara el Segre el camí d'aigua que seguirem fins a prop del seu naixement, a França. Una singularitat d'aquest riu que, juntament amb l'andorrà Valira, converteix per molt poc la conca de l'Ebre en transnacional. Ja que hem seguit el Cinca fins al Pirineu, serà des d'aquí que seguirem el riu Noguera Ribagorçana, primer gran afluent del Segre i que neix a la Vall d'Aran, molt a prop de la seva capital, Viella. Als afores del Pont de Suert conflueixen els rius Noguera de Tor i Noguera Ribagorçana, des d'on es pot seguir la ruta del romànic a Boí-Taüll. El Pont de Suert, la capital de l'Alta Ribagorça i un destí turístic cada vegada més consolidat, destaca des de l'aire la seva original església dissenyada pel gran enginyer Eduard Torroja. L'embassament d'Escales és un més dels molts que s'esglaonen durant el curs d'aquest riu i que conformen espectaculars paisatges.